tardes a tots, com esteu? Bueno, mireu, avui porto molt gaur al cap perquè fa un poc de fred. I dic, va, així no se m'eixen les idees. A veure, avui vos porto un dictat on anem a treballar el que hem treballat de vocabulari esta setmana, que són les contraccions, ¿vale? A veure, se'n recordeu de quines eren? Algú se'n recorda? A veure, no, te'n recordes d'alguna? Jacint, Adrián, Cameron, Beatriz, Delfina... Ningú? Molt mal, Bueno, no passa res. Jo les torno a explicar ara i mentre apareixen per així per costat, ¿vale? A veure, les contraccions tenien A més el, que fa al, ¿vale? Després teníem D més el, que fa del, i després teníem per més el, que fa pel, ¿vale? D'un altre costat tenim A més els, que fa als, D més els, que fa dels, i per últim per més els, que fa pels, ¿vale? De tota forma, mentre ho estic explicant, ho esteu veient al meu costat. Bueno, com sempre, anem a fer el dictat, agafem llibreta roja, fiquem la data en bolígraf negre i el títol dictat en bolígraf roig, val? I vaig a llegir-vos jo primer tot el dictat sencer i després el llegiré més espatllat perquè el pugueu copiar, vale? Vinga, ara escoltem, L'Antoni és el fill de l'antic porter del València. Sa mare és molt amiga meua, l'Elisa. No la recordes? La cantant del grup de Camí al Sol. S'assembla molt a l'Eugeni, son pare. Té els cabells rossos i llargs. Ara bé, els ulls són verds com els del seu iaio. A la família d'Elisa la conec des de l'institut, però el seu marit fitxà per el Barça i ja no l'he tornat a veure. Vale, este és el dictat, ara el llegiré més espatllet per que el puguem copiar, vale? Preparades i preparats? Vinga, comencem! L'Antoni, i després d'Antoni fiquem una cometa, és el fill de l'antic porter del València. I després de València anem a ficar un símbol d'exclamació. Vale? Se'n recordeu quin era? Bueno, ho veurem si és de veres que se'n recordeu o no. Seguim. Sa mare és molt amiga meva. I després de meva fiquem una coma. L'Elisa. Punt i seguit. No la recordes? Després de recordes, fiquem un símbol d'interrogació, de pregunta, ¿vale? La cantant del grup de Camí al Sol. Punt i seguit. S'assembla molt a l'Eugeni. I després d'Eugeni fiquem una cometa, ¿vale? Son pare. Després de pare fiquem un punt i seguit. Té els cabells rossos i llargs.
i llargs. I fiquem un punt i seguit. Ara bé. Ara bé. Després de bé fiquem una cometa. Els ulls són verds. Els ulls són verds com els del seu, com els del seu iaio. Iaio. Punt i seguit. A la família. A la família de l'Elisa. De l'Elisa. La conec. La conec des de l'institut. Des de l'institut. Però el seu marit, però el seu marit fitxà pel Barça, fitxà pel Barça i ja no l'he, i ja no l'he tornat a veure. A veure. Punt i final. Vale, hasta així tindrem el dictat, vale? Com sempre, a continuació us deixaré el dictat escrit i de color les paraules que hem de corregir, vale? Les corregim en bolígraf negre i a la part de dalt del dictat fiquem les errades que hem tingut. Vale? Vinga, adeu, fins al pròxim dictat. Ritmo, cintura, rodilla, al piso, va y pasa el limbo. ¡Nos fuimos fuera! Vamos con él. Ritmo, cintura, rodilla, al piso, va y pasa el limbo.